Jennifer Pareja, de 32 anys, ha decidit retirar-se de l'esport d'elit. L'olotina ha aconseguit un currículum envejable. El 2013 va ser escollida millor jugadora de waterpolo del món. Ha guanyat 4 copes d'Europa, 9 lligues i 6 copes de la reina amb el Club Natació Sabadell, amb qui sembla que seguirà vinculada treballant al Departament de Comunicació del Club. L'olotina també va rebre el seu homenatge a casa, a la Garrotxa, i l'any 2012 va aconseguir el Premi Garrotxí de l'any. A més, com a integrant de la selecció espanyola, també ha obtingut la plata als Jocs Olímpics de Londres i les medalles d'or al Mundial de Barcelona i a l'Europeu de Budapest. Però, precisament, la seva retirada va lligada amb una de les decepcions més grans que ha viscut a la seva carrera, provocada per l'anunci de la convocatòria del seleccionador estatal Miki Oka pels Jocs de Rio d'aquest estiu. Pareja no va ser inclosa a la llista de les jugadores que havien de defensar la plata guanyada ara fa 4 anys, i això la va fer reflexionar sobre el seu futur. La seva trajectòria triomfant arrenca de ben jove al Club Natació Olot, quan amb només 14 anys participa als Campionats d'Espanya infantils, aconseguint medalla d'or en 100 metres d'esquena i plata en 200 d'esquena. El 2000 i també als estatals júnior aconsegueix el seu primer rècord nacional individual en 50 metres d'esquena i amb un temps de 30 segons i 46 centèsimes. Però en poc temps deixa la natació per participar en un esport d'equip, el waterpolo, també amb el Club Natació Olot. Encara ara recorda quan l'entrenador dels nois la deixava entrenar només a ella amb l'equip masculí de waterpolo. Però el seu futur no passava per Olot i amb 16 anys la van admetre al centre del rendiment de Sant Cugat del Vallès. El 2000 debuta amb la selecció espanyola de waterpolo i un any més tard, amb 17, fitxa pel Club Natació Sant Feliu. Després fitxa pel Club Natació Sabadell durant 3 temporades i pel Mediterrani 4 anys més. Però finalment decideix tornar al Sabadell, on ha aconseguit els seus grans èxits com a waterpolista, juntament amb la selecció espanyola.